L'antic teatre deixarà de projectar setmanalment, com fins ara, pel·lícules comercials, estrenes que es feien amb algunes setmanes de retard respecte a la resta de cinemes a la comarca. El tipus de programació durà el segell dels cinemes Verdi, és a dir, pel·lícules independents i en versió original que portin una major qualitat cultural i una reflexió social. Cada setmana, un dels films que es projectin a Barcelona es portarà també a Cardedeu. L'acord entre els dos cinemes es va segellar dijous amb la signatura d'un conveni entre l'Ajuntament de Cardedeu i el grup Verdi. Diríem per començar això de que avui s'aixeca el taló d'aquesta nova programació de cinema amb un segell Verdi, que com he dit, és sempre sinònim d'un cinema compromès, d'autor, independent i en versió original. En definitiva, una delicatessen pels amants del bon cinema. L'Esbarjo ha estat des del 1933, any en què es va inaugurar, l'escenari de la majoria de representacions dels Pastorets de teatre infantil i festivals de les escoles. Ha estat també l'escenari per a moltes persones de Cardedeu que hi han pujat per ser-ne protagonistes. Segons el regidor de Cultura, Miquel Pujades, aquesta història viva ara sobre el món, igual que els cinemes Verdi de Barcelona van fer una vegada, salvant una antiga sala de barri de banda rock per ser un referent cinematogràfic a nivell de Catalunya. A nosaltres les pel·lícules, unes agradaran més, altres agradaran menys, però totes et deixen alguna cosa. I això és l'anècdota que vull explicar. Eren allà als anys 90, amb una de les grandíssimes cues que teníem que tallaven al carrer, i pujant les escales que tornàvem a les sales, pujava jo per ajudar a veure que la gent pogués entrar, a veure si sortien els de la sessió anterior, i hi havia dues noies molt jovenetes, una més que l'altra. I la més gran li deia a la més jove, tu no et preocupis, el de llegir subtítols és una cosa que t'acostumaràs. El més important és que vindre en aquest cine, sempre les pel·lícules que posen et deixen algú dintre. Algú del que després podrem parlar. Aquesta és una anècdota que defineix molt bé què significa la marca Verdi. Enric Pérez va destacar que van apostar pel projecte de Cardedeu i no per al d'altres poblacions, perquè es mou per interessos culturals i no econòmics. Però si volem històries, si volem que ens expliquin coses que ens són quotidianes, que ens són molt a prop, ens hem de tancar a capses fosques quan s'apaga la llum, clar, com aquesta, amb una bona projecció poder gaudir d'una bona pel·lícula i després, doncs, aprofitar amb aquests magnífics cafès que hi ha en aquesta població, doncs, per sentar-se i poder debatre el que, d'alguna manera, hem aconseguit transmetre amb aquella pel·lícula. Amb aquesta nova etapa de l'Esbarjo, l'Ajuntament espera duplicar el nombre d'espectadors que fins ara eren usuaris del cinema comercial i de mica en mica aconseguir finançar una reforma integral del teatre, entre altres elements, les butaques. L'Ajuntament també ha posat a disposició una pàgina web on s'hi actualitza la programació mensual dels cinemes.